La Mancomunitat de la Taula de la Sénia és una subregió de 27 pobles situats als marges del riu del mateix nom. Més de 2.000 quilòmetres quadrats on viuen 117.000 habitants que no entenen de fronteres geogràfiques ni de colors polítics. A cada una de les seues oficines estudien el territori i destinen inversions allà on més falta fan. Ja que som unes poblacions anyades pues, de lo que és, jo podria dir, els centres de poders, pues, aconseguir inversions, temes d'indústria. Lluiten per avançar davant l'emigració de la joventut i una població cada vegada més envellida. A Traiguera, un poble agrícola del Baix Maestrat, 250 famílies viuen de l'oliva. L'Almàssera ha pogut augmentar la producció. La Mancomunitat de la Taula de la Sénia ha subvencionat el 40% d'esta segona línia de producció a l'Almàssera olivarera de Traiguera, que els permet separar l'oliva de major qualitat i obtindre així olis, per exemple, com el de l'olivera mil·lenària. La Mancomunitat de Xina fa molta falta perquè este territori continués en cap endavant. A Castell de Cabres, el poble més menut de la província de Castelló, han condicionat uns camins que estalvien als veïns per un recorregut de 40 quilòmetres. Ajudar als ajuntaments, però també a la gent d'estos pobles, a solucionar els seus problemes. Des de la seva posada en marxa, ara fa 6 anys, esta Mancomunitat ha distribuït inversions de 50 milions d'euros entre els seus socis.